Doncs bon dia, bona tarda o bona nit a tothom, depèn d'on estigueu, òbviament. Avui tenim novament la Montse Clua. Per la gent que sou mecenes de píndoles d'antropologia, segurament recordareu una píndola que de fet va ser bastant celebrada, que va agradar molt, on ens explicaves la diferència o els matisos entre raça i ètnia, i és una píndola que està disponible encara ara. Com ja la vam presentar en el seu moment, la Montse és doctora en antropologia sociocultural, però aquesta vegada ve més aviat com a representant d'una institució. I aquesta institució és l'Institut Català d'Antropologia, l'ICA, el famós ICA, si més no, en el sector. Llavors, ella és membre de la Junta de l'ICA, i amb ella parlarem una mica d'una de les criatures que hem desenvolupat, que és la Setmana de l'Antropologia. Llavors, tirem d'aquí una mica d'història de la Setmana d'Antropologia, quins són els objectius, com ho gestioneu i amb qui ho gestioneu, i d'aquí tirem el fil i aviam què surt. Perfecte. Gràcies per convidar-me, David. Encantat. Sí, jo vinc en nom de la Junta aquesta vegada. Jo soc membre de la Junta de fa uns quants anys i d'aquesta Junta, no, l'anterior, l'any 2016, se'ns va acudir, com aquestes coses que passen, que se'ns acuden idees boges quan no saps ben bé el que implica, però se'ns va acudir la idea que estaria bé fer una setmana de l'antropologia. Una setmana de l'antropologia que, en principi, l'objectiu que tenia era donar-nos a conèixer com a disciplina al món, diguéssim. La sensació que tenim, o la idea bastant freqüent amb l'antropologia, és que som una de les disciplines potser menys conegudes. Jo crec que ho som més del que ens pensem, i aquestes setmanes que hem anat fent també han ajudat a donar-nos-en que no som tan desconeguts. Però sí que possiblement, dintre del món de les disciplines de les ciències socials, són les que la gent potser li sona el de l'antropologia, però tampoc sap ben bé què fem. I l'objectiu de la setmana era això, dedicar una setmana a donar a conèixer al públic en general, si pogués ser, doncs, què som els antropòlegs, què fem els antropòlegs, què fa l'antropologia com a disciplina, però sobretot temes concrets, aportacions, la mirada antropològica a temes concrets que poguessin interessar a la gent. És a dir, per una banda, visibilitzàvem la disciplina, però sobretot el que ens interessava era que la gent sapigués què podem aportar, quines aportacions, quines reflexions, quins temes treballem, com els treballem i què pot aportar l'antropologia al món. I aquest va ser l'objectiu amb el qual va començar el primer any, el 2016, i després del primer any, tot i descobrir que donava més feina del que ens pensàvem, doncs vam dir, doncs ho repetim, i ho repetim, i ho repetim, i aquest any hem arribat al 5è any, un any molt especial, perquè era el 5è i vam dir, hem de fer festa grossa, i l'hem fet d'una altra manera, perquè ha caigut l'any del coronavirus, i això també l'ha fet especial, d'una altra manera. Llavors, estem parlant que aquesta edició passada, que ha estat el mes de... Novembre. El mes de novembre. 2020. Ha estat la 5a edició, correcte? Que aquesta l'heu feta pràcticament tota online o algunes en presencial? Sí. Mira, aquest va ser el gran debat que vam tenir. Va haver un moment que la Junta vam decidir que si no era presencial, no ho fèiem. Va haver un moment que la Setmana d'Antropologia va penjar d'un fil, perquè una altra cosa que no anem conscients però que ens hem anat trobant en la setmana és que no és només una forma d'expressar-nos al resta de la gent, sinó que és una forma també que ens retrobem els antropòlegs. És un espai de comunitat, de trobar-nos, d'escoltar-nos i fins i tot de socialitzar. Llavors dèiem, home, el bonic és fer-ho presencial, que ens puguem veure amb gent que ens veiem, amb gent que no ens coneixem, conèixer-nos. I, clar, va haver un punt que vam dir, escolteu, si no pot ser presencial, poder que no ho fem. Però, esclar, vam estar fins a última hora planificant, tot presencial, esperant que es pogués fer el màxim de presencial possible, com la majoria de gent ho està fent aquest any, tothom ha fet així, però amb un pla B de si alguns grups, si no podia ser presencial, algunes activitats es podien fer virtuals. I quan va arribar el moment i es va veure que virtualitat o res, doncs la majoria d'activitats es podien fer virtuals, i llavors vam dir, doncs, ja ho tenim en marxa, és prou interessant, esperem que hi hagi prou gent, doncs ho fem tot virtual excepte les rutes. Va haver-hi un parell o tres de rutes per Barcelona,
que això sí que es podia fer, perquè eren grups petits, distanciats. I una que era a la Garriga, que aquesta l'hem hagut d'aplaçar i es va fer dimarts, amb la gent que pogués anar dintre la comarca, perquè estem amb això del confinament comarcal, no? Pots desplaçar, però aquestes sí que han sigut presencials, perquè eren espais oberts, amb mascareta i protecció i grups petits. És l'únic que s'ha pogut fer presencial. Però també estem contents, perquè amb la virtualitat, tot i que no ens hem pogut trobar físicament i no és el mateix una pantalla, fer una taula rodona o fer un debat, també ens hem adonat que permet una expansió molt més àmplia, no? Pot connectar-se moltíssima més gent de molts més llocs, no només d'Espanya, fins i tot de fora, més o menys en català o en castellà en algunes ocasions, inclús gent que potser si hagués hagut de baixar a Barcelona per una activitat d'una hora no hauria vingut, però des de casa els era molt més fàcil connectar-se i seguir l'activitat i això ens ha permès una audiència molt més àmplia que quan era presencial. I segurament més diversa també. Molta més gent de fora de l'àmbit nostre. Clar, el tema de la territorialitat del territori és important, no? De fet, entenc que ja vau tenir una idea o una intenció en prèvies edicions de no fer només coses a Barcelona, si no m'equivoco, no? Sí. Que això trobo que parla molt bé de vosaltres, no? És a dir, que enteneu que cal repartir el territori, cal integrar gent que no s'hi pot acostar per les raons que sigui, no? Inclús de salut, no només mobilitat. I clar, una de les cares bones és poder arribar a tothom, no? Que pugui venir a participar gent del Pirineu, no? Sense haver-se de passar 3 hores per arribar a Barcelona i fer-ho, no? Jo crec que això ho celebro, jo crec que és una bona cosa. Has comentat abans algunes activitats concretes. Jo aquest any no he tingut la sort de poder-m'hi acostar, però les 2, no sé si 3 edicions anteriors sí que vaig anar a algunes coses i realment ho recomano molt, les he gaudit molt. Per mi especialment significatives i que jo recordi com a activitats, perquè se'n fan de diverses i potser ara tu me'n diràs unes quantes més. Jo he participat d'una cosa que es fa conjuntament a una setmana, no? Que és el tema del cinema, antropologia i turisme, o no me'n recordo com es diu exactament, on cada any es fa una selecció molt interessant de pel·lícules d'arrel antropològica, etnogràfica i amb un debat a posteriori molt interessant sempre. Després he participat d'algunes d'aquestes visites per Barcelona, no? Hi ha hagut tallers, recordo l'any passat un taller que feia un grup de doctorants, no sé si només de la UAB o de més universitats. Quines altres activitats es fan? Quina és la tipologia o quines són les diverses coses que un es pot trobar quan ve a la setmana d'antropologia? Sí, m'ho has explicat molt bé. Per una banda, intentem diversificar, que no sigui tot una conferència o bàsicament, de fet, n'hi ha poques de conferències, allò, possiblement, conferència, no sé si n'hem fet mai d'allò una sola persona fent una conferència magistral, sinó que acostumen a ser o taules rodones, són diversos participants, on es pot plantejar un tema. Per exemple, aquest any la taula rodona inicial va ser la justament dels efectes de la pandèmia en el turisme, no? En sentits positius i negatius, és a dir, que no hi hagi turisme, però també l'allotjament a Barcelona i altres elements de turisme. I, per exemple, l'últim dia, la de la clausura, també va ser una taula rodona sobre les diferents etiquetes de la diversitat sexual, no? Si això va bé o no va bé, o cap on anem, totes les diferents etiquetes. També fem cinefòrums o documentals en debat. Aquest any també ho hem fet virtualment, els documentals estaven disponibles o es veien en aquell moment i després el debat es feia virtual. I també n'hem fet, de molt interessants. Tallers aquest any no n'hem pogut fer, perquè el taller sí que requereix una presencialitat que no podíem fer com l'any passat, però, per exemple, els doctorants, l'any passat va ser un taller de doctorants de la UAB, aquest any han sigut els doctorants de la UB que han fet un debat, no? Va ser una activitat oberta a tots els doctorants que volguessin parlar de les diferents universitats. Aprofito, perdona, per fer un spoiler, perquè d'aquesta taula de doctorants en parlarem en una propera píndola d'antropologia. Doncs ja veureu que són doctorants parlant dels problemes dels doctorants o del doctorat, molts d'ells específics d'antropologia, però molts d'altres em temo que són habituals en tots els estudiants de doctorat en la situació actual.
Aleshores, teníem més aquest perfil de debat, perfil de taula rodona, diferents taules rodones, també diferents debats també sobre alimentació i racisme, sobre noves formes de religiositat avui, m'estic deixant temes perquè en fem tantes, i després les rutes és el que potser és el que més diferent hi ha, no? I també col·laborem, clar, la col·laboració la fem principalment, la Setmana d'Antropologia l'organitza l'ICA, i l'ICA bàsicament ho fa a través dels seus grups de recerca. L'ICA és una entitat formada per socis, però els socis s'organitzen en grups de recerca especialitzats en diferents temes. Aleshores, principalment, la gran base de la setmana durant tots aquests 5 anys han sigut els propis grups que proposen ells temes que estan treballant i debats que estan treballant. Però també col·laborem amb el Museu d'Etnològic i de Cultures del Món, que és el Museu dels Antropòlegs, el que ens sentim més nostre, i amb el qual tenim un conveni i en altres edicions el que fèiem eren moltes activitats presencials allà, però també activitats del propi museu que s'incorporen a la setmana. I aquest any hi va haver-hi també un parell de tallers virtuals fets des del museu, fins i tot una visita guiada amb una exposició fotogràfica molt interessant d'un fotògraf de Filipines que van fer des del museu dintre de la setmana. I l'altra cosa és que els grans col·laboradors aquí també són les universitats. Sí, amb aquest esperit que dèiem abans de desterritorialitzar, perquè evidentment el pes principal el té l'ICA perquè estan a Barcelona i també la majoria de públic està a Barcelona, els propis estudiants, o de gent que treballa en antropologia, clar, Barcelona i àrea metropolitana ocupa molta gent, però sempre hem intentat que la idea és portar l'antropologia a tot arreu i llavors des del principi hem fet activitats a Manresa i les universitats col·laboren, la Universitat de Lleida, la Universitat de Girona, aquest any vam fer una de les activitats formava part del seminari que organitza la Universitat de Girona amb antropòlegs que a més són escriptors, són novel·listes. Vam tenir l'Albert Sánchez Pinyol i llavors ells van continuar amb en Adrià Pujol, que també és antropòleg, i amb el Francesc Serés, que també havia estudiat antropologia, o des de Tarragona també, des de la Universitat de Tarragona, la Rovira i Virgili, i amb l'Institut Tarragoní d'Antropologia, que també col·labora amb nosaltres. O aquest any, fins i tot hem anat a parar, diguéssim, amb la virtualitat, també ens ha anat d'això, a les Illes Balears, amb l'Institut d'Antropologia de les Balears, que van organitzar una activitat també. I per això sempre hem tingut aquesta voluntat d'estendre'ns per tot el territori, però clar, això ens ha facilitat estar connectats amb els de Mallorca, les Balears, sense haver-nos de moure. I és de les coses bones que ens ha portat aquesta pandèmia, aprendre també a utilitzar aquests instruments virtuals, que no és el mateix que la presencialitat, però també té aquest avantatge, aquesta possibilitat de canviar fins i tot, que potser t'havia passat algunes vegades a la setmana, que fèiem 3 activitats interessants, sorties corrent d'una i arribaves tard a l'altra perquè havies de travessar Barcelona. Ara no, ara sorties d'una aula virtual i entraves a l'altra virtual sense moure't del despatx. Bé, doncs esperem que així també hagi anat bé, perquè més gent ha pogut participar de més activitats. Parlant de la gent que ha pogut participar, sé que és molt aviat de dir, perquè és una història molt curta, la vida de la Setmana d'Antropologia, però serà molt llarga, segur. Em pregunto si heu pogut avaluar una mica, o si heu pogut fer una mica de seguiment de la demografia, el tipus de gent que està assistint a la setmana, la tipologia que hi ha, i una mica el ressò que hagi pogut tenir, si has notat també que cada vegada assisteix més gent o és una cosa més o menys estable. Què és el que podeu llegir des que va començar ara fa 5 anys, amb l'excepció d'aquest any, perquè, òbviament, són figues d'un altre paner, però... Sí, l'experiència que vam tenir el primer any és que no ho havíem acabat d'aconseguir, en el sentit que va anar bé, va funcionar molt bé i vam tenir molta gent, però com que el nostre objectiu era justament obrir l'antropologia als que no eren antropòlegs, el primer any ens en vam adonar que no ho havíem aconseguit perquè al final els que ens trobàvem a tot arreu érem els mateixos antropòlegs amb estudiants d'antropologia, ja siguin de grau, de màster, de doctorat, i la sensació que només havíem aconseguit obrir-nos a un públic que no fos ja el professional, o que estigués dedicat a l'antropologia, amb la primera ruta que vam fer el primer any, que va funcionar molt bé, que era la Barcelona esclavista, la Barcelona colonial.
que vam sortir des del Museu Etnològic i aquí sí que vam veure que el perfil era completament gent que no eren d'antropologia. I això el que ens va portar a dir, doncs hem d'anar canviant una miqueta, potser fem activitats que no tinguin títols tan estranys, perquè, clar, per nosaltres hi ha títols que no són estranys, perquè, exacte, no? És allò de la decolonialitat i la interseccionalitat de no sé què, saps? Les perifèries de lo colonial. I, clar, llavors algú dirà, és que no entenc el títol, ja no vinc a veure de què parleu, no? I això, i ampliar a debats més propers a la gent, no? I, clar, per exemple, el tema del turisme i coronavirus, pensàvem, és que a més és que és el tema, se n'ha de parlar, són coses... Però, per exemple, també a la Universitat de Tarragona van organitzar un videofòrum amb un documental molt interessant sobre memòria històrica i franquisme, no? I repressió franquista. I dius, això interessa a tothom, hi ha antropòlegs o no, i és un treball que més s'ha fet a la zona de l'Ebre, no? De les Terres de l'Ebre, de la Terra Alta. Aleshores, pensem, hem de buscar la manera de cada vegada acostar-ho més. Seguim sent un espai de trobada nostra, diguéssim, dels propis antropòlegs. És la nostra setmana, diguéssim. És la festa major. Sí, una miqueta sí. Sí, i més amb els altres anys que després sorties i anaves a aprendre alguna cosa, no? Perquè les activitats és espais de trobada, també, de socialització, i en acabar, doncs, l'últim dia feies una copeta de clausura, no? Aquest any això no ha pogut ser, però jo crec que cada vegada anem obrint-nos més, perquè nosaltres ho estem intentant fer, però jo també perquè crec que ens anem donant a conèixer. I si vas trobant fórmules, per exemple, aquesta que dèiem dels antropòlegs escriptors, va ser brutal. La primera trobada, la primera que va haver-hi, que és la de l'Albert Sánchez Pinyol. Clar, jo crec que es va obrir moltíssima gent que no era d'antropologia, però que li agrada la literatura o que són seguidors de l'Albert Sánchez Pinyol, i no sé si eren 150 persones connectades o 120 persones. Això per nosaltres és moltíssim. Per nosaltres, igual en altres disciplines no, però per antropologia no sé si ho hauríem omplert, ni tan sols portant el Sánchez Pinyol físicament a Girona. A Girona, no sé, tampoc, perquè als de Barcelona els costa més moure's. És més fàcil que els de comarques baixem a Barcelona que al revés. Aleshores, jo crec que ho anem aconseguint, però és un dels nostres objectius i encara continuem en aquest sentit, de que la idea és visibilitzar-nos i que la gent sàpiga que tenim una mirada que és interessant i que podem aportar una forma d'interpretar i de conèixer la realitat que els pot ser interessant i útil. Una última coseta, per no fer-ho llarg. Segurament és massa d'hora, però d'aquestes edicions que hi ha hagut i sobretot de l'última, ja podeu projectar, esteu rumiant amb algunes coses per la propera edició per fer una mica de boca o encara és massa d'hora per dir? A veure... Com us esteu plantejant? Si teniu un pla B per si encara continuem amb aquesta situació o com? Sí, si t'ho he de dir clarament, és molt prematur perquè la Junta encara no s'ha trobat per fer la balanç, no de com ha anat, en general, així formalment el balanç és positiu, sinó de si volem continuar fent-ho, perquè això és una feinada cada any, i cada any quan acabem dient voleu dir que l'any que ho tornem a fer, al final ho acabem fent, perquè som així de... no sé, som així. Però, clar, ara no puc parlar en nom de la Junta perquè no n'hem parlat, però sí que ens han anat sortint coses i sí, ens animéssim i sí, continuem. Jo crec que algunes de les coses noves que farem és estem cada vegada més incorporant més gent jove, és a dir, ara tenim sort que ha començat un grup nou dintre de l'ICA de gent jove que vol justament potenciar més la presència dels joves acabats de graduar. Estem parlant de neòfits? Neòfits, exacte. Jo en soc membre. Doncs vinga. No soc jove, però soc un jove antropòleg i es veu que, mira, em van acceptar i allà estem. I és que no es tracta tant de joves d'edat, sinó de joves que estàs entrant en el món de l'antropologia quan t'acabes de graduar, no? Aprofitem per saludar el nou grup neòfits. I tant, i donar-los la benvinguda i que esperem crear sinergies en aquest grup perquè la joventut és tot, no? Hem d'anar renovant. Sí, a més el grup està nombrós. Sí, no? Perquè és que n'hi ha un grup de joves i està bé i tenen veu i se'ls ha de poder sentir i que ells es facin sentir, no? I l'altra cosa és també seguir potenciant aquesta desterritorialització
Ampliant també els col·laboradors, si podem, volem intentar, estic parlant així, encara no he parlat amb la Junta, això no ho hauria de dir, però hauríem d'intentar ampliar també a més entitats, tipus museus locals de Catalunya que també tinguin interès, que també siguin, per exemple, sobretot de l'antena d'observatoris del patrimoni material, que de fet és el que la col·laboració financera més important hem tingut de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Cultura, a través de l'Observatori del Patrimoni Material, del qual en som antena. Llavors, en aquest observatori, que hi ha diverses antenes repartides pel territori, podríem mirar a veure si de cara a la Setmana d'Antropologia des d'allà també es poguessin fer activitats des del territori, però que formessin part de la setmana i així ampliem la territorialització. Però és molt aviat per parlar-ne, tot això. Tot just encara hem de pair aquesta setmana i ja correcte. Molt bé, Montse, doncs portem 20 minuts. Jo ho deixaria aquí i jo encantat que en tornem a parlar quan la cosa ja agafi més força i sobretot potser un parell de setmanes abans de la propera setmana, que li puguem donar una mica més d'empenta també des de Píndoles d'Antropologia, perquè realment, honestament, les vegades que he participat de la Setmana d'Antropologia m'ho he passat molt i molt bé. Per mi ha estat una experiència molt maca de tocar antropologia fora de l'acadèmia, que és on estava fins a aquell moment, fent de la universitat. M'he deixat de dir una cosa, si em permets, Endavant. és a dir, que en tots els col·laboradors m'he deixat de dir que col·laboren totes les universitats. És a dir, aquest any poder no hem pogut fer coses a la UB físicament o a l'Autònoma físicament, i les que hem fet virtualment a la Rovira i Virgili i a Girona, però totes col·laboren en la setmana. I els altres anys, és que ara pensava, recordava que havies vingut també a l'Autònoma la setmana passada, la setmana anterior, l'any passat, i esperem poder tornar a fer coses a la universitat, però és això, ens interessa fer dintre la universitat, on ja tenim estudiants d'antropologia, però sobretot fer-ho fora també, que és l'objectiu de la setmana, que no es quedi només en tot l'àmbit estudiantil, que està bé, però el que volem és acostar-la més gent. Molt bé. Doncs ho deixarem aquí. Jo miraré de posar alguns enllaços aquí baix perquè la gent tingui la referència de la Setmana d'Antropologia i de l'Institut Català d'Antropologia per qui vulgui remenar. I teniu alguns dels actes que es van gravar, també estan penjats al canal YouTube de l'ICA. Doncs mira, ho posarem aquí baix. Sí, alguns enllaços que podreu, algunes de les taules rodones, no tots els actes es van gravar, però els que es van gravar, doncs els teniu penjats al canal de YouTube, si us interessa. Perfecte. Doncs així farem. Moltíssimes gràcies, Montse. A tu, David. Seguim en contacte. Molt bé, una abraçada. Vinga, adéu. Adéu.